ha sido una de las cosas más bonitas que he vivido en la vida. Me siento que fui yo más bien la mentorada y ellas fueron mis mentoras. Una forma de ver el mundo y las cosas que tiene la vida. Aquest any m'he descobert una mica més a mi mateixa. Com veure sorgir una amistat sense realment forçar-la. I això ha sigut molt, molt guai, no? I molt inesperat, no s'ho esperàvem. Avui el que hem fet és el tancament del projecte de mentoria juvenil i hem reunit a tots els mentors, mentores i agents implicats en el projecte. I és on per fi es retroben les parelles de mentoria que porten quedant cada setmana durant tot el curs. Hem vist un vídeo en el qual s'han vist amb les fotografies de les activitats que han portat a terme, hem fet el repartiment dels diplomes i els certificats de participació i els joves han marxat molt contents. Ara just estàvem parlant amb ells, que estaven parlant de lo bo que ha estat per ells aquest projecte. Si algú confia en tu, volaràs més lluny. Si algú confia en tu, volaràs més lluny. Amb una sola frase es defineix realment el que és la mentoria. Tots necessitem models, necessitem que algú confiï en nosaltres, que algú creï en nosaltres, no?, per anar avançant. En aquest cas busquem persones que estiguin estudiant un grau universitari o un grau superior, llavors aquestes són les persones que acompanyaran i que brindaran aquesta confiança als joves. Entre ells i elles es poden ajudar, es poden aportar les seves experiències, que cada una és única, i ajudar-se a construir-se com a persones. No? I no només pels infants, o sigui, crec que els mentors també tenen la sort i el privilegi de viure una experiència molt gratificant. Ha sigut una experiència molt bona, que hem fet activitats molt guais i sobretot amb moltes persones que ha valgut molt la pena. Molts cops quedem per sobretot parlar i fer cafès i fer voltes. A la bolera. Hem jugat a jocs de taula. Hem anat a veure concerts. Hem quedat per dinar a la platja o a la muntanya. Fuimos al Parque Tibidabo, fuimos al Museo de las Ilusiones. Del cine, hem anat a bastants museus, a veure expos. Ver el ayuntamiento. Hemos ido al Museo del Barcelona. Hem anat a un escape room. I pel Dia de la Mare també vam fer algun detallet i coses així, doncs també ens agrada fer activitats més tranquil·les i d'altres que són més entretingudes, potser com el salting o això que deies de l'escape room, sí.